Jo el que entenc per aquestes cadenes de valor globals són bàsicament, és un terme que s'utilitza per definir el que s'anomenaria la globalització de la producció. Avui en dia, si penses en un iPad o penses en un telèfon mòbil, etc., són béns que es produeixen en molts països, però és molt difícil trobar béns que realment siguin béns que només es produeixen en un país. Pensem, d'una banda, en processos productius que són aranyes, que és una aranya. Doncs aranya, el meu exemple favorit potser perquè estic als Estats Units, és la producció d'avions. El 70% de les parts d'un Boeing venen de l'estranger. Llavors és una aranya on les diferents potes de l'aranya van cap als Estats Units i allà hi ha un procés d'ensamblatge. D'altra banda, les SERPs és un altre tipus de globalització de la producció on no és tant que tot acaba en un lloc central, sinó que és un procés seqüencial on el bé va evolucionant, va adquirint valor a mesura que viatja a través de diferents països. La revolució de les tecnologies de la informació i de la transmissió d'informació, etc. D'altra banda, tens la liberalització comercial. I el tercer factor que et volia dir, que també crec que és superimportant, és la Xina i la Índia. Tot això passa en aquest període i, òbviament, això fa que sigui molt més barat moure coses d'un país a l'altre, encara que només siguin parts i components. I això es crea una empenta que fa que de cop surtin moltes més aranyes i moltes més serps. Quan et pares a pensar quins efectes tindrien certes polítiques comercials, les implicacions d'aquestes polítiques poden ser molt diferents. La idea és protegir el productor local perquè així tindrà menys competència a l'estranger. Aquests aranzels també farien molt de mal a les empreses que per poder vendre, per poder produir, per poder exportar, importen béns intermedis, però això crea uns efectes molt diferents del que és l'efecte típic d'un aranzel. És el tema de mecanització, robotització de la producció, etc. Que això sembla ja que cada cop més està generant una pèrdua de llocs de treball en el que és el sector industrial. Fins a quin punt de vista altres sectors de l'economia, el sector serveis en particular, podran absorbir tota aquesta mà d'obra que s'està alliberant del sector industrial. Des del punt de vista de l'economia pràctica, de lo que fan els governs, etc., doncs, òbviament hi ha moltes coses que es poden fer. Des del món acadèmic, doncs, també hi ha molta gent que intenta pensar en noves polítiques que s'amolden a unes noves realitats que potser porten a dissenyar polítiques de maneres diferents.